L'informatiu del migdia. Bon dia, benvinguts i benvingudes a l'informatiu jove de Castellar del Vallès. L'Ajuntament adequarà aquest estiu la plaça del Mirador amb actuacions que incorporen propostes ciutadanes. De seguida us ampliem aquest informatiu. Abans, els titulars d'avui, divendres 15 de juliol. Torna el servei de comunicació d'absències de la policia local i ens desplaçarem a la biblioteca municipal per conèixer els gustos literaris dels nostres vilatans. Ara mateix us ampliem aquestes informacions. Benvinguts. Comencem. L'Ajuntament de Castellar del Vallès iniciarà les properes setmanes el treball d'adequació a la plaça del Mirador. Àlex González ens amplia la informació des de la plaça del Mirador. Bon dia. Hem anat per el carrer per entrevistar la gent dels nous canvis de la plaça del Mirador. Què t'agrada de la plaça del Mirador? Que s'està molt bé, s'està molt fresquet, s'està molt bé, n'hi ha una mica d'ambient i s'està molt bé. Sí que m'agradaria que posessi per aquí planteta, arbre, que quedaria molt bé, molt maco, m'agradaria molt. I per què? Per què? Perquè dona una sensació de fresquet i s'estaria molt millor, més ambient, una mica més agradable. M'agradaria que hi hagués alguna cosa verda, perquè m'agraden molt els arbres i les plantes, i alguna cosa d'aigua, perquè veig que a la gent li agrada jugar amb l'aigua i quan hi ha plantes està molt bonic tot. Farem una reforma de la plaça del Mirador, que hem preguntat a la gent del poble què és el que volien que passés a la plaça i llavors hem recollit totes les seves propostes i farem una actuació de millora de la plaça. Tindrem un espai, una millora de l'espai de l'ombra. L'ombra que hi ha ara mateix a la plaça és només la de les pèrgoles i posarem unes jardineres molt grans, amb uns bancs molt grans, perquè la gent pugui seure i pugui estar còmode a l'ombra. També posarem un escenari perquè es puguin fer activitats de mitjà format. Això vol dir que no seran activitats molt grans, però sí que seran activitats en les que un concertillo petit es pugui fer. I després també instal·larem un quiosc amb la idea de que la gent de les entitats que van a fer activitats a la plaça el puguin utilitzar, si l'han d'utilitzar per fer una inscripció d'una cursa o per si algú vol muntar un bar durant una activitat, doncs que es pugui utilitzar aquell espai. No sé, no tengo ni idea porque como está tan bonita no sé qué querría que pusiera. Yo pondría moltes plantetes. Jo hi posaria ombra, molta ombra, perquè hi fa molta calor. Yo preferiría que la plaza de arriba del Mirador la hiciesen cubierta, parecida a una porchada, para que la gente pudiese venir a montar las paradas a gusto, que no se mojaran, y cuando no estén las paradas, que sea un centro, un sitio donde la gente pueda estar y no se mojen y puedan pasear, y que esté todo el mundo a gusto. Doncs si tot va bé i les previsions ens van de cara, la idea és que durant la festa major es pugui inaugurar la plaça, ja que ja es pugui començar a utilitzar els diferents elements que s'instal·laran allà. La policia local ja ha posat en marxa el servei de comunicació d'absències durant el període de vacances. La iniciativa té per objectiu facilitar el contacte del cos municipal amb la ciutadania que es trobi fora del municipi en cas que es produeixi una incidència al seu domicili. Joan Munt ens dona més detalls d'aquest servei. Bon dia! La policia de Castellar inicia el servei d'absències. Consisteix en que el castellarenc omple un formulari i li dona les claus a la policia. I la policia li vigila a casa. Ara parlem amb uns quants castellanencs que ens donaran la seva opinió. Ho tanco tot, ben tancat. Jo, com que vic amb ella, faig el mateix, ja ho trobo tancat. Doncs tanco amb doble volta a la porta i a més, com que tinc un gatet, me l'han d'anar a cuidar i sempre hi va de tant en tant alguna persona a regar-me les plantes i a cuidar el gatet. Bueno, doncs suposo que el que tothom fa, no? Doncs vigilar de deixar-ho tot ben tancat. Pues cierro bien las puertas, las ventanas. Contractaries el servei d'absències? Sí. Per què? Perquè així és més segur encara, no? Si mentre tinc algú que té les claus per poder anar a mirar. Bueno, potser sí, si marxés molts dies, potser sí. Bueno, perquè és una altra mesura de seguretat afegida que no està de més. Por tener más segura mi casa mientras estoy de vacaciones. Obrim plana cultural. Quan arriben les vacances i la calor, una de les activitats que podem fer és llegir. La biblioteca municipal ens ofereix la
possibilitat de treure llibres, música, però també és un bon lloc per llegir el diari, estudiar o treballar. Marina Caballero està a la Biblioteca Municipal Antoni Tort per parlar-nos dels hàbits dels nostres veïns. Bon dia, avui estem al pati de les Tres Moreres per a veure quins llibres agafen a l'estiu els castellarencs i castellarenques. Jo vinc a treure llibres a la biblioteca. Normalment agafo CDs de música, perquè m'agrada escoltar música i com que és molt cara, doncs vinc aquí i així la puc agafar. Vinc a la biblioteca perquè sóc profe de repàs d'uns nois i els hi faig classes. Soc autònom i treballo des de l'ordinador i vinc aquí perquè estic més tranquil i puc fer la feina millor. Vinc a llegir llibres. Hi ha gent que venen a llegir llibres, altres que són nens petits que venen a jugar amb els llibres, altres que són senyors grans que venen a treballar amb els seus mòbils, porten els portàtils, se'n van a baix i treballen. I d'altres que venen a llegir el diari. Tenim un ventall molt gros de gent que venen a fer coses. A mi m'agrada llegir els llibres d'aventures, d'acció. M'agraden els llibres d'acció i de por. M'agrada des dels llibres de política, els llibres, les novel·les, ja siguin fantàstiques o socials, també m'agraden molt. Bueno, vull emportar-me un de filosofia i llavors m'emportaré una novel·la també. De misteri o de personatges de superhéroes o còmics. A vegades agafo també DVDs a part de llibres. A l'estiu baixa la gent, és a dir, baixa la participació de la gent, perquè doncs què fan? Doncs la gent se'n van de vacances, van a les piscines, i llavors la gent el que ve a fer és a buscar llibres, per exemple llibres de viatges, si se'n van de viatge a Menorca o se'n van de viatge a París, venen a buscar les guies, o venen amb els seus nens i ells a buscar les novel·les per llegir quan estan de vacances, o bé els llibres infantils per poder fer exercicis de lectoescriptura si els nens comencen a llegir. Són diversos, però estar-se dins la biblioteca hi ha menys gent. Fins aquí l'informatiu jove d'avui amb les notícies més importants de Castellà. Abans de marxar, una notícia d'última hora. Els nens i nenes del taller de periodisme comencen una vaga i avisen als pares que no faran deures durant tot l'estiu, que ja han treballat molt durant l'any. Moltes gràcies per seguir-nos i us esperem en l'edició de demà. Bona tarda.